Doncs bona tarda. Jo estic aquí en representació del senyor Miquel Esteve, que és el comissionat d'Immigració i Acció Comunitària de l'Ajuntament de Barcelona. Ell es disculpa, no ha pogut estar per un altre compromís i us vull donar la benvinguda en aquest espai, si és la primera vegada que esteu i també si repetiu. Volia comentar-vos que, com ha comentat molt breument Tània, des de l'Ajuntament i des de la Direcció d'Immigració i Interculturalitat, la nostra tasca es centra molt en generar escenaris, espais, moments de relació entre persones de diferents experiències i trajectòries culturals, de vida, a través de xerrades, a través de projectes, a través d'iniciatives conjuntes. I una d'elles és aquest any, que és l'any del tricentenari, ha estat buscar maneres en què podem reflexionar sobre la catalanitat conjuntament amb la construcció d'una cultura mestissa, una cultura que neix i que es va enriquint a partir de la convivència en el nostre territori amb persones de diferents experiències culturals i de diferents orígens. Des de, com ja sabeu, des de fa segles, Catalunya és un país en el que s'ha anat construint amb persones vingudes de tot arreu. Voldria subratllar molt especialment el fet que des del nostre programa el que intentem molt quan parlem d'interculturalitat, de diversitat cultural, de relacions interculturals, és construir, treballar conjuntament perquè hi hagi, evidentment, una igualtat d'accés i d'oportunitats per totes les persones de la nostra ciutat, a la cultura, a les relacions socials, a l'espai públic, dins de l'escola també. Per una altra banda, la nostra tasca és ajudar a visibilitzar, que es pugui reconèixer les diferències i les particularitats i singularitats d'aquesta riquesa tan àmplia que hi ha a la nostra ciutat, de diversitat. I en tercer lloc, intentar buscar maneres creatives, diferents, atractives, de facilitar que les persones es coneguin, que treballin conjuntament, que compartim els espais d'oci, de relació, per tal de construir a poc una interacció, una relació que sigui positiva per les persones, per les seves famílies i per la ciutat. A més de tot això, hem pensat que, conjuntament amb Marta Rovira i amb el Consell Municipal per la Immigració, hem pensat que tenir el Lluís aquí amb nosaltres, amb la seva llarga experiència, que ja ens explicarà i que potser alguns de vosaltres ja coneixeu, és una bona aportació a totes les idees i reptes que tenim per endavant a l'hora d'assumir la nostra ciutat com una ciutat que és diversa, que serà diversa per sempre més, perquè ja és així, i per tal de buscar maneres que amb aquesta diversitat l'entenguem tots i la visquem tots com una riquesa, com un benefici per a tots i per a totes. Així que jo crec que després anirem compartint entre tots, però jo passo la paraula a la Marta i us agraeixo molt a tots que estigueu aquí, en nom de Miquel Esteve de l'Ajuntament i molt especialment a Lluís, que estàs aquí amb nosaltres. Ja anem ben arreglats, moltes expectatives, mal assumpte. Són 2 o 3 expectatives ben clares, no? Decidides, i aviam què dona de si. Gràcies. Bueno, doncs per part meva només volia comentar-vos que aquest cicle de 3 conferències que fem en el marc del tricentenari volen treballar aquesta relació entre símbols de catalanitat i la societat catalana actual. Us preguntareu quina relació, com establirem aquesta relació? Us ho diré d'una manera molt senzilla. La primera obra de teatre o la primera obra literària que fa referència a l'11 de setembre de 1714, que es produeix a finals del segle XIX, l'escriu Àngel Guimerà, es diu Mestre Oleguer, aquesta obra, i és una obra que representa un personatge que es queda resguardat a les barricades de l'11 de setembre de 1714 i fa un al·legat
contra els Borbons i contra totes les calamitats que cauen sobre el país des d'aquell moment. I l'autor d'aquesta obra és Àngel Guimerà, que havia nascut a Canàries i que va venir a viure a Catalunya de petit. Per tant, un dels símbols importants, o el més important, perquè és la Diada Nacional de Catalunya, està vinculat també a aquesta diversitat de procedències que caracteritza la societat catalana. Jo crec que amb això ja ho diem tot. Una mica la idea és posar en evidència que aquest no és un símbol només dels catalans, diguéssim, de tota la vida, o dels que tenen 8 cognoms, ara que s'estila això dels cognoms, sinó que és un símbol que neix, de fet, com a símbol, que és reivindicat per Àngel Guimerà, però per altra gent, i que neix com a commemoració de la societat civil per part d'uns joves celebrats, com dia van fer una manifestació i van homenatjar l'estàtua de Casanovas el 1886, van començar més o menys en 1888, potser més tard, i que per tant és un element d'identitat no construït des de les institucions, sinó un element d'identitat que després les institucions, ja molt tard, el 1913 és la primera commemoració oficial que fa l'Ajuntament de Barcelona, després les institucions es fan seu aquest símbol, que és un símbol igual que l'himne de Catalunya, que també és un símbol que neix de la societat civil i després les institucions, diguéssim, l'oficialitzen, però no neix de cap organisme oficial. I en aquest sentit, per tant, el que tenim avui dia és una cultura diversa, una societat diversa, i l'interès de fer aquest vincle és de vincular el 1714 al que és la societat catalana del 2014. I per això vam convidar el Toni Soler, que és el comissari de la commemoració, després hem demanat a Lluís Cabrera que ens parli avui, després vindrà al mes de setembre la Patricia Gavancho. I en el cas del Lluís Cabrera us presento breument qui és. Ell és el director del Taller de Músics, primer de tot, que és una institució que promou la música moderna, que és una escola de música emblemàtica de la ciutat de Barcelona, de referència, de la qual han sortit músics molt importants, com Sílvia Pérez Cruz, no sabria dir altres, però molts, i que s'està centrada en la música moderna, com el jazz. Els que són millors no són importants. I després també l'he convidat perquè és president d'una associació que es diu Els Altres Andalusos i que promou una altra visió de la immigració a Catalunya que no se centri en el que ell anomena les identitats congelades. I també és l'autor d'un llibre que es diu Catalunya serà impura o no serà, que us recomano, que parla fa una crítica a aquestes polítiques o actituds que a vegades busquen aquestes identitats congelades en l'espai i el temps i tancar la gent amb aquestes identitats que no flueixin en aquesta Catalunya mixta de què parlava la Quina. I sense més preàmbuls li donem la paraula. Bona tarda, se sent això? Està enxufat, no? Bona tarda, agraeixo molt que estigueu aquí. Has d'acostar una miqueta més. Més? Després de la Diada de Sant Jordi, que jo crec, i tots estarem d'acord amb això, que és una de les festes i dels dies més interessants que es fan a Catalunya. Es combina la cultura, la tradició, el negoci, evidentment l'economia, perquè es venen llibres i rosa, i això produeix. És una festa molt cívica, és un dia en el qual quan surts de casa ja surts content, no se sap ben bé per què, pots saludar la gent, la saludes, hola, bon dia, i la gent et saluda també, i bona diada, i altres dies això no pots fer-ho. A mi m'agradaria que la festa de Sant Jordi fos sempre així, i estar aquí després d'aquesta gran festa i d'aquesta gran diada de la cultura, de la tradició, de l'economia i del civisme, que hàgiu estat aquí ara, que hàgiu estat receptius a escoltar-nos, doncs estaré aquí. També agraeixo a la Marta Rovira Martínez, perquè si no la confonen amb l'altra Marta, la que va al Congrés dels Diputats. I també a la Tània, i evidentment a la Quira. Però bueno, la Tània... Miquel Esteve. No, Miquel Esteve és una altra cosa. Bueno, és una altra persona, diguéssim. Gràcies. I la Tània i la Marta Rovira Martínez van venir a parlar amb mi i vam quedar que em faríeu una entrevista, però bueno,
com vulgueu, jo puc Jo per començar... això deixava que comencessis tu, però... Puc començar i explico una petita... Per què vam néixer altres andalusos? Per què vam néixer? El 2005, un grup de gent que tenim, o bé nosaltres o bé els nostres pares, van néixer a Andalusia, o són d'origen andalús, no ens mosqueamos, és a dir, ens vam enfadar, perquè el discurs des de la transició cap aquí i el relat, la narrativa que s'ha fet de les persones d'origen andalús a Catalunya era creiem en aquell moment, i encara ho continuem pensant, i posaré alguns exemples, doncs era un discurs que no tenia res a veure amb la realitat de les persones, de la majoria de les persones provenents d'Andalusia i que vam aterrar cap als anys 50, 60, 70 en aquest país. Perquè per què dic això? Perquè durant la dictadura franquista a Catalunya, a Barcelona, hi havia 4 cases regionals. La Casa de Màlaga, que estava al carrer Còrsega, molt a prop d'on està la seu de Convergència, la Casa d'Almeria, que estava on és ara el Teatro Almeria, que va ser al carrer Sant Lluís de Gràcia, la Casa de Càdiz, que era la més popular, que estava a la Barceloneta, la més popular, la que menys pertenecia al moviment nacional, perquè les altres eren totes muntades per militars i per policies i per gent de l'estatus social imperant a la dictadura, i la Casa d'Andalucía, que la dirigia un teniente coronel de l'Ejército, que estava molt a prop d'on ens torturaven a la gent que vam estar detinguts durant el franquisme. Allà a la Via Laietana, molt a prop. Ara ja no estan allà. 4. Com és possible que després, en democràcia, les dues forces polítiques que han estat majoritàries i que han conviscut dins una dualitat que per mi ha sigut bastant nefasta en aquest país, però les urnes són les urnes i s'ha de respectar, una que manava a la Generalitat de Catalunya durant 23 anys, Convergència i Unió, i el PSC-PSOE, que han manat a la Diputació de Barcelona fins fa molt poc i que han manat en molts ajuntaments metropolitans, i que després amb el tripartit també van manar durant 6 anys a la Generalitat de Catalunya. Jo crec que es van equivocar en ser, des de la política, potenciar aquest tipus d'associacionisme. Jo entenc perfectament que les persones que surten de la seva terra s'associïn, perquè de fet la meva família vam venir aquí arrossegats pels meus cosins. Els meus cosins i altres paisanos d'Arbonell, de Jaén, ens van dir no, ja podeu anar a comprar un pis a Nou Barris, a Verdun, d'acord. Aquí tens feina, aquí hi ha una obra que necessiten peones, d'acord, això està bé. Associar-se està molt bé, i per menjar i beure també està molt bé. El que no m'agrada és que la política intervingui i potenciï això. Això no m'agrada perquè després d'aquests tipus d'entitats neixen governadores civiles que no passen per les urnes i s'auto-otorguen una representativitat política que no tenen perquè no passen per les urnes. Això és un error gravíssim que ha comportat a fer una qüestió tan estranya, tan estranya, com el que és el monstre aquest que es munta aquí al fòrum, que es diu Feria d'Abril de Catalunya. És una monstruositat brutal, molt forta, una cosa que no té cap sentit. No que no es faci, cuidado, sinó que intervingui la política. Que és molt diferent. És a dir, és bastant sorprenent que hi hagi un interès excessiu per part dels dirigents polítics de quasi tot l'art parlamentari català, que han passat per les urnes, per tant ens representen, en anar a saludar un personatge tan sinistre i tan estrany com el que va ser durant més de 30 anys president d'aquesta federació, que es diu Francisco García Prieto, que en aquests moments té problemes. Hi ha hagut una escissió dintre d'aquesta federació i uns altres s'han barallat i s'estan barallant en qüestions de tipus corrupte. No se sap res, hi ha una investigació en marxa, investigació que nosaltres l'any 2005, quan vam iniciar i vam dir que aquesta festa era una festa que tenia un caire polític, que no era una festa cultural, etc., cap partit polític ens va fer cas, ens vam quedar bastant sols, vam fer les denúncies, evidentment no va arribar enlloc, però ara, com que s'ha barallat entre ells, la Fiscalia està investigant. Què representa acceptar que els mitjans de comunicació de la classe política accepti que allà hi van 3 milions de persones? Això és una falsedat com una catedral. O sigui, 300.000 persones diàries
allà és impossible, no hi caben. Són 3 camps del Barça plens a diari. Nosaltres vam demanar a TMB que ens validessin quan pagues en el metro, etc. Era impossible. I una cosa més rara encara, més rara és aquesta assistència massiva de la classe política allà a fer així i posar-se un sombrero cordobès, com si Córdoba o Sevilla fossin tot Andalusia. És a dir, s'ha intentat posar a Catalunya un model de lo andaluz que és exactament igual que el que intentava posar Franco. És a dir, las sevillanas és lo andaluz, que és lo de la capital d'Andalusia. I s'ha intentat portar aquí ja en democràcia. És raríssim, això és una cosa raríssima. I el més raro és que aquesta festa encara estigui subvencionada per l'erari públic català, quan les festes cadascú se les ha de pagar, és a dir, el menjar i el beure, que és una cosa molt mediterrània i molt interessant, cadascú se l'ha de pagar, no pot ser. No pot ser que per escoltar música enjaunada en 25 discoteques ambulantes, doncs això ho pagui l'erari públic, no pot ser. I encara una cosa més rara, i que l'he parlat amb l'alcalde de Barcelona, amb tots els alcaldes de Barcelona que han hagut i que no hi ha manera que ho entenguin. No pot ser que en seu municipal es presenti el cartel d'aquesta fèria. No pot ser, perquè llavors representa que a Barcelona tenim les festes de la Mercè, que les organitza l'Ajuntament, que són les festes de tothom, que són prou interculturals, prou obertes i prou flexibles, com que perquè tothom pugui entrar, i a més, en seu municipal, l'alcalde de la ciutat presenti el cartell de la Fèria d'Abril. Vol dir, hi ha tants andalusos a Barcelona que hi han d'haver 2 festes. Una, la de la Mercè, per tothom, i aquesta pels andalusos. Això és un error estratègic que dona una visibilitat terrible, perquè això comportaria que hi ha unes persones que han vingut aquí o que hem vingut aquí i que no ens hem connectat amb ningú i que encara tenim la identitat congelada des de fa 60 o 70 anys. I això és inviable, això és impossible. I a més, perquè Catalunya no és la 9ª província d'Andalusia. Això és un mite fals. És fals, totalment fals. O sigui, políticament, tots els que vivim a Catalunya som catalans. Els sentiments i les identitats i els vincles és un altre assumpte. Però des de la política, potenciar un tipus de festes que després te'n surten governadors civils, que després el que t'estan demanant són diners de què hay de lo mío, o me das tanto o no te voto, no cal anar més lluny que ara a les primàries del PSC, a l'espectacle d'aquelles persones votant allà, bueno, tot això, que no vull entrar. Però això és un vot captiu, i per tant no té massa sentit. Al tanto també amb les polítiques d'immigració que es fan, perquè possiblement en cultura i en sentiments i en identitats és possible que tinguem diferències, però diferències entre les persones llatinoamericanes, andaluses i catalanes, poques, ho sento, molt poques. És la mateixa identitat. S'ha fabricat i s'ha construït una identitat compartida perquè la Mediterrània, de la Mediterrània som tots, no els llatinoamericans no, però sí que des de Càdiz, des de València i des de Barcelona sortien els barcos cap a Latinoamèrica. I entre aquesta ida i aquesta vuelta hi ha una quantitat de mimbres comunes enormes. I això no s'ha fet èmfasi. S'ha fet èmfasi en les diferències. I a mi encara no m'han sabut explicar quines diferències hi ha. Evidentment, hi ha una diferència fonamental que és la llengua. Sí, però és que la llengua, el castellà i el català són fills del mateix pare i de la mateixa mare, perquè són llengües llatines com el francès, l'italià, el portuguès, el castellà i el català. Per tant, no hi ha tantes diferències. El que sí que n'hi ha són diferències socials. Llavors, quan es fa molt d'èmfasi en els orígens de les persones i en aquestes diferències de les identitats, el que no volem parlar és de les diferències socials i en el grau de possibilitats que tenim els ciutadans, hagin nascut o no hagin nascut, de tirar endavant el seu projecte de vida. I no volem parlar. Llavors, fent èmfasi, i llavors es potencien en diner públic entitats perquè recordin l'Andalusia, jo parlo d'Andalusia, que és el que conec, recordin l'Andalusia del 150. Però és que l'Andalusia del 150 no és l'Andalusia actual. I a més és collonut perquè els que hem mantingut un contacte amb el poble on vam néixer, que no és el cas meu, diguéssim que normalment anem bastant, no tenim aquesta sensació. Els que intenten congelar i viure l'Andalusia dels anys 50 són aquests tipus d'entitats que normalment aquestes persones no han tornat mai més al teu poble. És increïble. O sigui, s'ha congelat una imatge i una fotografia dels anys 50, 60 i 70 d'aquella Andalusia en ple franquisme,
manada encara pels cacics, que van ser els que ens van fer que tinguessin de venir aquí a buscar-se la vida, perquè el que no podem oblidar, i és una dada molt important, imagina, abans de la primera pregunta he parlat mitja hora. És que hi ha persones d'origen andalús que al cap dels anys no reconeixen, no volen reconèixer, perquè no queda bé, perquè com que aquí alguns, bastants, hem prosperat i hem elegit alguna cosa i hem fet, d'acord, una mica, doncs hem de reconèixer que aquí els que vam arribar vam ser perdedors de la Guerra Civil. El mateix que les classes populars catalanes també van ser perdedors de la Guerra Civil. És a dir, i vam venir aquí perquè eren pobres, perquè els rics de tota Espanya van guanyar la guerra amb el beneplácito de les èlits dels aliats europeus pel pacte de Yalta i Potsdam de Stalin con les forces aliades. No ens equivoquem d'això. Van deixar 3 dictadures al sud d'Europa, que era Grècia, Portugal i Espanya. Després de la Segona Guerra Mundial, com s'entén que quedin 3 dictadures aquí apalancades? Doncs molt bé, van quedar aquestes dictadures. I els perdedors catalans i andalusos van ser les classes populars dels dos llocs. El que passa és que la burgesia catalana aquí havia desenvolupat les forces productives, utilitzant un terme marxista, i a Andalusia les relacions de producció, encara al 1950 i 60 i 1970, eren relacions de producció feudals. I com que eren feudals quasi esclavistes, i havies de treballar 12 hores per guanyar un quarto de quilo de lentejas, t'anaves a llocs on poguessis treballar. I la millor manera d'identificar-te, perquè a mi, personalment, la paraula integració no és del meu gust, jo accepto les persones que es considerin integrades, no, jo prefereixo la paraula identificació. Tu t'identifiques en un país nou per tu si trobes habitatge, escola i treball. És fàcil. Automàticament, allà on vieres, allà on fueres, haz lo que vieres. Evidentment, si tens unes condicions en les quals pots ser digne treballant, pots tenir un sostre i pots tenir escola pels fills. Per tant, això es donava en aquells moments a Catalunya i per això aquesta onada immigratòria tan gran que va viure, que vam ser 890.000 o 880.000 persones a Andalusia que es van instal·lar a Catalunya. Evidentment, no tots al principi amb un sostre, moltes barraques, tota l'època del barraquisme, etc., que també s'ha perdut, aquesta memòria històrica. Ja està. Per tant, vam néixer per contrarrestar i agafar una mica el fil conductor del relat del Paco Candel, que aquest any fa 50 anys que va editar Els altres catalans, i per això ens diem Els altres andalusos. Perquè ell, amb el llibre dels altres catalans, i abans, amb Donde la ciudad cambia de nombre, ja explica tota aquesta història. Per això no sé per què es va tallar aquest relat i es va imposar el relat de la por a una identitat compartida que en realitat molta part d'aquesta identitat és la mateixa. I després posaré exemples per demostrar-ho, sobretot en la qüestió de la música i de la cultura. Evidentment, deixant de banda el tema de l'idioma, que sí que hi ha unes diferències, però no gaires, no gaires diferències. Llavors, d'aquesta experiència, o des d'aquest punt de vista, en la societat actual catalana, com creus que s'ha de vehicular el que, per una banda, també és un desig, que és el poder representar i visibilitzar la diversitat i reconèixer-la, i per altra banda, també aquest perill que dius tu, de cosificar, de tancar les identitats amb caselletes. Com podem combinar això? És a dir, com podem visibilitzar aquesta diversitat sense estigmatitzar ningú amb una identitat concreta, ni els catalans, ni els que els diuen catalans, ni els que els diuen no catalans. No és el mateix inventar-se a Catalunya una sèrie d'agrupacions per imitar la Isabel Pantoja, perquè no m'agrada posar noms, però hauré de posar-ho, perquè si no sabré que perquè la gent canti com cantava Enrique Morente. Clar, és que aquest és el tema. O sigui, dintre d'aquesta diversitat hi ha molta banalitat i molta superficialitat. Llavors, a mi que no em vinguin a dir que jo bailo sevillana, o sigui, per això la sevillana és una qüestió com a persones com Andalusia, que és de Sevilla. O sigui, cada poble i cada ciutat andalusa tenen la seva festa, que és diferent a tot arreu. O sigui, és que és com aquí, vull dir, la festa de la Mercè, però després tenim la Patum de Berga, tenim els carnavals de Vilanova de Xís, és que han arrelat, per ser de Barcelona, el carnaval
digue-li al Trias de Berneva que no ho faci. Perquè aquí no ha arrelat, hi ha els carnavals de Cádiz. Carnavals de Cádiz, aquí, per tenir un carnaval on la gent està imitant la música brasilenya, quan tenim la rumba catalana, que és nostra i és magnífica, i els camions aquests van tots fotent un carnaval on la gent mira una gent que se disfressa i el poble no participa, no cal que l'Ajuntament faci res, deixem-ho. És com els toros. Els toros anaven a ensorrar i es munta la contra i on la gent va dir, ara veniré, i doncs en vez d'ensorrar-se, fa 5 anys van durar 3 o 4 anys més. O sigui, aquestes coses. Per tant, dintre de les diversitats, jo no soc partidari de l'elitisme ni de cap cànon ni res, però hem d'estar al tanto perquè, clar, perquè jo he vist coses horribles al Raval a favor de la diversitat. I és una escenificació d'algunes cultures en les quals amb música enllaunada, sempre és la neura meva de la música en directe i la música enllaunada, a mi em preocupa molt la música enllaunada, perquè per música enllaunada estan les discoteques. A l'espai públic, música enllaunada i persones mig despullades amb plàtans aquí al cap a favor de la diversitat, jo no sé si això té sentit, vull dir, no sé perquè a Perú, a Bolívia, a Colòmbia, a Argentina hi ha una riquesa cultural enorme i una música brutal. Venezuela és un país, i Mèxic, i Argentina, i Xile, són països que tenen una riquesa musical i cultural brutal. O sigui, fer una escenificació aquí de la part més superficial, com s'ha fet, a mi em preocupa molt el tema d'Andalusia, a mi em sembla una barbaritat. En nom d'Andalusia, de les cases regionals andaluses, s'estan fent processions en aquests moments presidides pels alcaldes i les alcaldesses de les ciutats on es fan, que es fan moltes. I jugar a aquest ajuntament, pagant-hi catxet a un grup de legionarios, aquests que ensayaven aquí al quartel de Sant Andreu, pagant con la cabra incluïda, malgrat jo em dic cabrera, que sóc una pastora de cabres, diguéssim, malgrat la cabra incluïda i tocant l'himno de la Legió, que era Millán Estrany, que deia amor a la cultura, a mi se l'orceno. Això s'està fent. I no es fa en nom de l'Ajuntament de tal, no, es fa en nom de la Casa Regional Andaluza del poble. Hòstia, per què els andalusos i la gent que hem nascut a Andalusia pagarem tan car la idea que va tenir el franquisme d'intentar homogenitzar totes les cultures d'Espanya en lo andaluz, però en lo andaluz més superficial, no en el cantejondo, no en los poetas andaluces, no en el teatro de Salvador Tábora, no en lo que es profundo, en la poesía, no. És en lo més banal, en la qüestió aquella que encara ha quedat un folklore que ha quedat d'una manera tan superficial que és un PortAventura, per entendre'ns. No dic que no hagi d'existir PortAventura, que vagi qui vulgui, però això potenciar-ho des de les institucions públiques em sembla un error gravíssim, molt greu, molt. Per tant, al tanto, o sigui, la gent que s'associa, evidentment, que t'has d'associar amb qui vulguis. Posaré un exemple del perill que pot tenir això, perquè ens entendrem millor. Us en recordeu la baralla que va haver-hi un mort al Besòs entre senegaleses i gitanos? Us en recordeu d'això? Que sembla que un gitano va matar un senegalès, no sé si era així. Què va sortir a TV3? Un patriarca gitano i un patriarca senegalès donant-se una abraçada. Per mi això demostra que ens estem equivocant en aquest tema. Estem analitzant d'una forma errònia el fet migratori. O sigui, hi ha massa gent preocupada amb laboratoris de les cúpules dels partits polítics analitzant a la gent que no té cognom català. I això em sembla greu. O sigui, quan hi ha un follon d'aquestes característiques en un barri com el Besòs o un territori com el Besòs, allà han de sortir a donar la cara les autoritats democràtiques elegides pel poble. I les autoritats dels Mossos, de la Guàrdia Urbana, etc. No pot ser que això quedi resolt perquè no està resolt. No està resolt ni molt menys. Per què? Perquè allà es dona aquest follon per un problema de pobresa. No un problema d'orígens. No, de pobresa. Allà n'hi ha senegalesos pobres i gitanos pobres. Però senegalesos rics a Catalunya suposo que n'hi haurà. I gitanos rics en conec uns quants, que no viuen allà. Per tant, sempre la pobresa se la amaga per posar per sobre de la qüestió social la qüestió d'identitat, la qüestió de l'origen. I això és un error greu. I per què quan l'any 2003, que no fa tant, quan l'últim govern d'en Pujol s'inventa l'exposició Catalunya Tierra de Acogida? Nosaltres sempre hem d'anar pel món dient que som bona gent. Se va inventar això, és clar, una exposició que anava per tota Espanya, i quan se'n va a Sevilla,
encara manava el Manuel Chávez, el president Pujol s'acompanya d'aquest senyor que he anomenat abans. Va acompanyat, els dos agafats, del senyor Francisco García Prieto. I són rebuts pel Tito Manolo, nostre amigo Manolo Chávez, que no sé com acabarà aquest, amb el tema de los seres, tot això, no sé com acabarà tot això d'Andalusia, perquè això és una cosa... Un territori on fa 30 anys mana el mateix partit, imagineu-vos això que és. Malgrat la gent del voti, però bueno. També el Hitler va votar la gent. I se m'ha acompanyat, i Manolo Chávez, al rep allà, mira, Jordi Pujol, president de la Generalitat, aquí et presento Paco García Prieto, president dels andalusos de Catalunya. Què és això? En nom de qui, si no has passat per les urnes? El 1980, les persones que tenim una certa edat, ens podem recordar, va haver un fet polític importantíssim a Catalunya, i és que es va presentar el Partido Socialista d'Andalusia. I van sortir dos diputats, a la Costa i a l'Hidalgo. A la Costa, al cap de molt poc temps, ja no va acabar la legislatura, va tornar a la seva càtedra de Còrdova. I el Paco Hidalgo es va ficar amb el PSC-PSOE. I va crear ell i altres un col·lectiu que es deia el Col·lectiu Crisol, que és una mena de laboratori d'anàlisis, a veure, ja està el Paco Narváez, està la Cati Carreras, està el Ferran Bello, hi ha una sèrie de personatges, de persones que han estat dedicades, i això ho dirigeix l'estimat amic meu, que es diu Josep Maria Sala, que és molt amic meu, és un personatge molt important de la política espanyola, diguéssim, una persona que va ser condemnat pel cas Filesa. Vull dir que és un personatge important i que encara mana molt amb el PSC. Per tant, tu plantejaries, per una banda, polítiques culturals de la diversitat que trenquin amb la banalització de la diversitat, i per altra banda, polítiques socials que trenquin, diguéssim, amb la divisió entre pobresa o que intentin amagar la pobresa amb Jo donaria visibilitat, per exemple, a un poeta argentí que es diu Juan Gelman. Juan Gelman, sí. Clar, per exemple. Clar, és clar. No? En vez de quedar-nos en qüestions... Però això, de fet, aquesta diversitat que tu dius ja es produeix en aquesta societat. És a dir, hi ha teatre de Lorca, hi ha bona música, diguéssim, que ve de diverses tradicions que es representa, hi ha concerts de música rai, hi ha concerts de música de tot el món, però en canvi això és molt difícil traslladar-ho a una política de cohesió des de baix. La cohesió, Marta, la cohesió ve donada per l'habitatge, l'escola i el treball. Ara, si això està trontollant, ens inventem altres sistemes per tal d'integrar a la gent. Integrar és una paraula, integrar és com si arribés a un país nou, un lloc nou, i per mi és com passar per un fort i al sortir ja estàs integrat. Jo no sé què vol dir integrar, realment. A mi m'agrada la paraula, i amb això estic d'acord amb el Terricabras, Josep Maria Terricabras, una persona molt més preparada que jo, un filòsof, que va ser la persona que primer vaig escoltar dient que la paraula identificar. Jo, per exemple, quan vaig arribar a Catalunya, el primer que em vaig fixar és l'ideal d'enclaver a Nou Barris, que la gent diu, Nou Barris i identitats. Entitats catalanistes també ho fotem, l'ideal d'enclaver és d'allà, i allà es fa l'Aspecte de les Sardanes, al Parc de la Guineueta. Vull dir, cony, a mi, hòstia, ballar d'aquella manera, tranquil·la, tot això, em va cridar l'atenció. Els castells, també, perquè dic, hòstia, si als castells, a baix hi ha una pinya humana de 200 o 300 persones, les que siguin, i vas fent així, per arribar jo penso, hòstia, igual els meus fills algun dia arriben així, a l'escala social. Vull dir, hi ha qüestions que estan... Però, bueno, després hi ha qüestions com el flamenc, que el flamenc, a moltes xerrades en les quals participo, crea una divisió molt forta quan la plantejo. I ara explicaré per què. El flamenc, igual que dic que els que vam arribar aquí, procedents d'Andalusia, érem gent pobres, érem fills, i els nostres pares eren jornalers explotats pels cacics, els cacics que encara, els fills i nets d'ells encara manen a Andalusia, malgrat siguin del PSOE, és igual, és així de clar, són els hereus de tota aquesta herència franquista que encara vivim, perquè no hem superat ni la transició, perquè això és així, no hem superat perquè si no estaríem en el procés que estem ara, no estaríem, si s'haguessin fet les coses d'una altra manera. Però l'esquerra clandestina eren molt poca gent, molt pocs, tenien molt poca potència, i a més els dirigents d'aquestes organitzacions clandestines que tenien més potència estaven visquent al Mar Negro o estaven visquent molt bé a París, i quan van arribar van pactar per dalt amb els hereus
amb els hereus del propi franquisme, per això ara se l'ha fet aquesta lloança al Suárez. Em sembla que la cosa de la transició era una cosa de 10 persones. Evidentment, si jo hagués sabut que la transició es faria amb 10 persones en un despatx, no m'hagués jugat la vida ni hagués estat a la Model, ni hagués estat impressionat ni torturat a la Via Laietana. Si ho hagués sabut, que és el que em deia el meu pare, el meu pare m'ho deia. Deia, ojo, que això està manipulat per 10 persones. Collons, com que això ho deia el franquisme, no em podia creure. Jo em vaig lançar com molta gent o no tanta gent. Llavors, igual que dic això, i no som, ho repeteixo, no hem sigut mai quinta colonistes del franquisme aquí. Ojo! La gent que vam perdre la Guerra Civil a Andalusia, a la classe popular, el mateix que les catalanes, nosaltres no vam venir aquí a destrossar ni la llengua catalana ni res de tot això. No eren quinta colonistes del franquisme, que hi ha una part del catalanisme que això a vegades ho diu, i alguns intel·lectuals també ho diuen. No senyor, vam venir a treballar, perquè no teníem necessitats de vida, de poder tenir un futur millor. Per tant, aquesta és una cosa. I el flamenc tampoc ho vam portar a Catalunya la gent com nosaltres, la gent que vam venir aquí als anys 50, 60, 70. En el 1880, quan esclata el flamenc a Andalusia, també esclata a Catalunya. O sigui, el flamenc, agradi o no agradi, ens agradi o no, si no té res a veure els gustos musicals. Però us diré algunes coses que tinc aquí apuntades d'un article que vaig fer i aniré des de la música culta fins al flamenc i us donaré compte. Com tot això és molt anterior a l'arribada massiva d'andalusos aquí a Catalunya. El flamenc és una barreja de música latinoamericana, andalusa i mediterrània. Això és així, està demostrat i està certificat. És a dir, hi ha molts pals flamencs que venen de la barreja de l'anada i tornada a Latinoamèrica, sobretot de Cuba. Sobretot de Cuba i de Venezuela, sobretot. Llavors, la música culta espanyola, o la música culta hispànica, la desenvolupen bàsicament catalans. Felip Pedrell, mestre de Manuel de Falla, Tàrrega, Albéniz, Granados, Gerard, Sors, Tarragó, tots aquests són els inventors de la música culta hispànica, que és la música que hauria de tocar, aquesta música és la que hauria de tocar l'Orquestra Nacional de Catalunya i de Barcelona, aquesta que té un nom tan llarg, aquesta que ensaya a l'auditori, en lloc de tocar el que toquen sempre, que és el mateix que toquen a Centre Europa, i sempre perdem, perquè no podem anar exportant el que hi ha. Per tocar Mahler ho fa millor l'Orquestra de Viena, i per tocar Beethoven ho fa millor l'Orquestra de Berlín. Ho sento, és així. I aquí vinga, invertíem tot això i no sortim d'aquí. No, hauríem de fer música que ens distingís. I aquesta música té una connotació flamenca, i em sembla que sigui una anomalia. No es reconeix que això és propi d'aquí, i això és un greu problema. Ara hi segueixo. Vull donar més dates. La conexión gaditana con la latinoamericana y la valenciano-catalana, en el machiembrado que formó el arte flamenco, diré uns quants noms. Francisco Guanter Espinal, Puerto de Santa María, 1834, padre valenciano y madre de Morón de la Frontera, de Cádiz. Primer creador de las soleares gaditanas. Aurelio Sellés Nondedeu, Aurelio de Cádiz, 1887-1974, padres oriundos de Alicante, cantaor de gran incidencia en el flamenco, que viatja de la seva ciutat cap a Cádiz perquè allà, com que va néixer el bram del flamenco, se'n va allà perquè hi havia feina, i te'n vas allà perquè ja cobraves. El flamenco és bàsicament una música de professionals, arte de profesionales. Todo arte lo desarrollan los profesionals. Els amateurs fan la seva feina fantàstica, però és un arte que se desenvolupa, i si se desenvolupa com la pintura, com la literatura, com el cinema, és perquè hi ha professionals que es dediquen. I evidentment que hi ha amateurs que canten molt bé por tientos. Llavors un professional el que fa és anar allà, escoltar-lo, gravar-lo i copiar-lo, que és el que fa l'artista, copia directament i manga. Això és el que fa directament un artista. Això són artistes. Més noms. Antonia Gilabert Vargas, La Perla de Cai, 1924-1975. Antepasados catalanes, una cantadora de primer orden, maestra de Camarón de la Isla. Juan Barea, Burriana, Castellón, 1908-1985, precursor de los cantes más melódicos del flamenco. Miguel Borrull Castelló, Castellón, 1866, Barcelona, 1926. Uno de los tocadores de la guitarra flamenca que pusieron las bases de la guitarra flamenca actual. I no parlem dels dos exponents que van revolucionar la dansa flamenca al món i la dansa contemporània de tot arreu, que van ser al segle XX, els dos, que són Antonio Gades, d'Alicante, que està enterrado en Cuba todavía, és un comunista
de aquellos que no dejó de ser comunista nunca y quiso enterrarse al lado de Fidel Castro, que Fidel Castro no nos ha enterrado, y aquell és com Dios, diguéssim, vivirà tota la vida, i Carmen Amaya, brutal, catalana, gitana, del Somorrostro, ja nos acordamos del Somorrostro. És a dir, aquests simplement són unes dades, unes quantes dades. En la gastronomia, quina diferència hi ha entre la gastronomia d'Andalusia, la gastronomia mediterrània i la catalana? Cap. N'hi ha cap. Per tant, per què no trobem els punts que ens uneixen en lloc dels punts que ens diferencien? Tu creus que falta promoure, per tant, aquesta cultura que no deixa de ser una cultura culta i potser no està prou divulgada, que ens acosta més a altres cultures, com per exemple la jota, la rumba, els castellers mateixos que venen de la Catalunya Nova, diguéssim, del sud, que... Mira, tot el folklore peninsular hispànic, perquè això és així, vull dir, agradi o no agradi, és compartit. De los romances, de los cantes de trilla, de los cantes de feina, de trabajo, de les jotes i los fandangos, està, diguéssim, està fet tot el matxembrat aquest en connexió amb Llatinoamèrica, no oblidem sempre aquesta connexió musical, és un matxembrat que està fet conjuntament, d'aquí neix el flamenco quan es fa art, i neix aquesta música culta hispànica. Per tant, tots aquests punts de confluència de la Mediterrània i, sobretot, no oblidar lo de Latinoamèrica, perquè ara aquí hi ha un tinglado, aquí a Catalunya hi ha un tinglado amb els llatinoamericans curiós, no, molt curiós. Amb alguna xerrada, jo vaig trobar, no fa gaire, al mes de març, això que us he explicat de Telecinco, que no ho explicaré aquí, en aquella mateixa xerrada, era a la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona, a la Diagonal. Hi havia quasi 100 joves, nois i noies, que acabaven la carrera d'abogado. I clar, és una carrera que té molt de futur, perquè clar, si Catalunya es fa independent, doncs els abogats hauran de saber con el Ebro que coño hacemos, de quién es el Ebro, de quién es la electricidad, tot això, clar, hi ha molts conflictes, llavors els vaig felicitar, heu escollit una carrera bona, però, i bueno, és igual, a l'hora de preguntar, tres persones, o sigui, una persona que acaba la carrera i dos que després van ratificar el que va dir el primer, que era com el líder de la història, va dir, no, però vostè, mire, vostè i vostès, estaven 4 persones allà, el Cadi Oliveras, el Joaquín Colominas i el Jordi Porta, que va ser d'Òmnium, el president anterior al que hi havia ara. I vostès sí han parlat, sí, però vostè, aquí aquest que ha dit que vostè no ha passat per la universitat. I era jo, que tots havien passat. Jo ara passo, però no he passat. Quan havia de passar, feia altres coses. I potser hauria d'haver passat per la universitat, no això. Mai és tard. Diu, però clar, vostè parla d'unes coses... Vostè no sap que a Catalunya tenim un problema demogràfic? Diu, hòstia, demogràfic? Hosti, com? Diu, sí, diu, estan arribant masses llatinoamericans a Catalunya. Dic, hòstia, és la cultura més propera que tenim. És la cultura més propera. Catalunya ha tingut molta influència. Molta influència quan Cuba era espanyola, ja ho he dit abans, i la resta de països igual, es van acollir molts exiliats allà, a Mèxic, a Xile, a Argentina, vull dir, diu, no sé perquè parlen castellà. Diu, la resta no és problema, perquè ja parlen lo seu, com que parlen lo seu, ja s'espavilaran. Dic, hòstia, això ho dius tu que tens 24 o 25 anys i que potser ejerceràs d'abogado? Diu, em fa molta por aquesta posició que tens. Surt una altra noia i surt una altra noia i diu, no, que té raó. Dic, bueno, llavors, quina solució tenim? I allò, ara us ho explico amb tota la... per provocar. Vull dir, disculpem, ara no vull ferir a ningú. Vaig posar, bueno, doncs a totes les persones, siguin llatinoamericanes o no, és igual, totes les persones que parlin castellà a Catalunya les matem. Les posem en una paret i agafem ametralladores i les matem a totes. I diu, no s'ha de ser tan radical. Dic, doncs què fem? Què fem? Que seran persones com a paper higiénico, usar i tirar? No, home, no podem usar la gent només quan hi ha treball i quan ajuden a que el país vagi endavant i ara que no hi ha feina, fotre'ls fora per un tema de llengua. No fotem, això és molt greu. I que això hi hagi gent que ho pensa. Jo en algunes conferències surto bastant espantat, cada vegada més, perquè em dóna la sensació que en aquest procés
cap a la independència, en el qual estic bastant... O sigui, col·laboro molt amb l'Assemblea Nacional Catalana i estic com bastant implicat. En alguns jocs em trobo amb persones que realment el país, la pàtria, diguéssim, de Catalunya, aquest concepte, ho tenen com si fos a l'habitatge propi, és a dir, és com el meu pis, el meu pis de la meva família. Clar, si jo no et convido a tu a que vinguis, perquè vens a casa meva, no. I si et convido a venir, clar, escolta, a dintre de casa t'has de comportar com jo dic, perquè és meva, és casa meva. Aquest concepte de la pàtria, com si fos el teu pis de propietat, a mi em fa una mica... Per això pontificar sobre les identitats, pontificar sobre què ha de fer la gent, sobre què ha de parlar la gent, com ha de parlar, què s'ha de fer, què no s'ha de fer, a mi tot això em crea un cert repelús. Creus que anem cap a un context en què el discurs és més problemàtic o al revés? Tu ets pessimista en aquest sentit. Jo soc pessimista en els discursos, sí, jo crec que... O potser el context aquest també fa que hi hagi com una necessitat d'acceptar que hi ha una diversitat, no? Perquè si som independents al final necessitem que tothom ho vulgui. Mira, com vosaltres, ara aprofitaré l'ocasió, perquè com vosaltres heu anomenat el Toni Soler, que ha vingut, aquí tinc, quina casualitat, he retallat un article a l'Ara que està publicat, el 16 de març, no sé si havia vingut ja o no. Ja havia vingut. L'home aquest publica i diu varetes màgica, i sobre la identitat diu Toni Soler, no jo, que comparteixo el que diu, i diu, bueno, està molt bé que aquesta persona que des de l'Ajuntament fa el 1714 digui això, diu identitat, però és cert que el sobiranisme es passa d'il·lús, almenys en un terreny, el de la identitat. Molta gent no desitja una Catalunya més lliure, sinó més catalana. I això sí que pot entrar en conflicte amb la realitat. Això ho diu Toni Soler. Pensar que en un estat els votants de Ciutadans i del PP deixaran de ser-ho, pensant que en el nostre panorama audiovisual desapareixerà el castellà i l'imaginari espanyol, és una ingenuïtat suïcida. No només perquè és irreal, sinó perquè aquesta mena d'ambició ens abocaria a un model identitari i assimilista que copiaria els pitjors vicis que hem denunciat de la vella Espanya. Aquesta vareta màgica no existeix ni falta que fa. Ens tocarà construir un estat de contorns suaus, preparat pels reptes d'un futur cada cop més multilingüe, especialment a la ciutat de Barcelona, condemnada a combinar la capitalitat catalana amb la seva poderosa marca de metròpoli global. Això és la realitat. O sigui, el que diu aquest senyor ho comparteixo al 100%. És a dir, Franco deia, prefiero una Espanya roja que rota. Això deia Franco. Prefiero una Espanya roja que rota. Això també ho deia el Carrillo. I també ho diu aquest d'això, Felipe González, també ho diu Alfonso Guerra, el Roberto, aquests també estan d'acord. I el Rajoy, i el Nagle, aquests prefereixen el mateix. Venen del franquisme, per tant, és el mateix. Són com el rei, nomenats pel Franco, pràcticament. No, els polítics han passat per les urnes, estic passant. Ja estic fent demagògia. No, Cabrera, no et passis que em mataran. No, però, en certa manera, clar, aquí jo crec que hi ha una part del catalanisme polític i cultural que també es pensa que es prefereix una Catalunya lligada a Espanya, catalanitzada, que una Catalunya lliure, amb estat independent, però agafada per aquells que es pensen que Catalunya és el seu pis de propietat privada o una societat anònima, en el qual tenen més accions aquells que tenen més cognoms catalans. Això existeix. No es pot negar. Si es nega això, no anem bé. Això s'ha d'afrontar. S'ha d'afrontar sobretot per les persones que tenen 80 anys, o més de 80 anys, com els meus pares, per exemple, doncs que davant d'aquestes dicotomies amb els discursos polítics i el relat polític que es fa, sobretot dels dirigents polítics, no d'altres dirigents que, i sobretot també a les tertúlies on hi ha intel·lectuals catalans que parlen, fan massa èmfasi en la nostra cultura catalana. Llavors, encara no diuen quina és aquesta nostra cultura catalana. Perquè si diuen, no, Lluís Llach i el grup Estopa és cultura catalana, encara aquestes persones ho poden entendre. Però la qüestió sí es pot dir, és a dir, si al final la podem acotar. Clar, o sigui, jo no sé, el grup Estopa, aquests dos nois,
perquè han dit que ells no són independentistes. Què passa? Aquests senyors el que han fet és... El seu delicte és que han sapigut combinar la rumba catalana amb el pop-rock global. I venen més discos que ningú, i ja està, escolta. Això és una cosa molt normal. Abans treballaven en un taller per fer peces per la SEA i ara es guanya la vida d'aquesta manera. Són senzills, continuen a Cornellà, són gent normal, gent que han muntat una empresa, que donen treball a molta gent, fan gires, no es fiquen amb ningú, no demanen subvencions. Jo què sé, vull dir, escolta, jo no sé què han fet. Vull dir, escolta, és el mateix, per mi és el mateix que Lluís Llach. Vull dir, escolta, clar, quan es diu això, quan tu concretes, llavors és quan venen els problemes. Hi ha intel·lectuals, etc. No, això no. Llavors et posen a la cantautoria, et posen a la cantautoria dels anys 70, aquesta cantautoria, que això és una còpia de la cançó francesa. No fotem. Vull dir, la rumba catalana és d'aquí, senyors i senyores. És d'aquí, nascuda cap al 1950-60 a la ciutat de Barcelona i és l'única música, canto y danza, porque se puede bailar perfectamente, nascuda a l'Europa desenvolupada al segle XX. Però ara deixa'm que em toqui. I hi ha gent aquí que això no ho accepta. No, perquè si són gitanos, que si no sé què... El cas que els gitanos van arribar a Catalunya fot 650 anys, Igual que els musulmans, perquè quan Bin Laden deia no, perquè nos quedaremos con el Andalus. Molta gent deia que no, tranquils, aquí els catalans tranquils, però no, l'Andalus, a Catalunya també van passar fins al sud de França, No fotis, perquè aquí no tenim edificis i tenim arquitectura musulmana i romana i no fotem, Vull dir, clar, és que hi ha com aquesta cosa carolíngia. Sí, d'acord, centre-Europa, d'acord, Europa, fantàstic, però bueno, tota la nostra part cristiana, jueva, musulmana i gitana, perquè no ho podem negar. I això està a tota la Mediterrània i pràcticament a tota la península, potser excepte el País Basc, que són els més espanyols de tot Espanya. Dit de pas, Sí. Clar, dit de pas, Tanto convenio y tanto fuero, pero ahí están, Solidarios de los collons, perdoneu-me. I ningú calla, i ningú fot xistes, i ningú diu res. Tu has d'anar per ahí, als pobles, per exemple, a Andalusia, quan baixo a l'estiu, i, hòstia, acudits a les festes majors contra els catalans de tira. Ara, aquells de... Un que surt en el programa aquest d'Andalusia, que Juan y Medio, que està... Hòstia, el tio Juan y Medio, què és? Qui és aquest tio? Que de medio, de medio del medio. Un dia, a un poble a Pol del Meu, el tio fotent uns xistes ja ple de gent i va dir, ¿cuántos gente vive en Catalunya d'aquí? Hòstia, vam aixecar el braç la quantitat que no veig. Llavors, la quantitat de xistes, vaig anar allà, i vaig pujar a l'escenari i vaig dir, escolta, oye, ¿por qué no explicas algún chiste de vascos? Ahí diré, tanto chulo que eres. Más vascos tothom el respecta. Tothom el respecta. I el fuero vasco, que ja Àlava, o sigui, Àlava i Navarra ja els va respectar fins i tot Franco, fins i tot per comptar a favor seu els carlistes i els requeters, a la transició s'agafa Vizcaya i s'agafa Guipúzcoa i es munten un xiringuito de collons. I ningú diu res, i allà el PP, el PSOE, UPN, tots estan d'acord, tots, aquests, els Albersales, la ETA, tothom està d'acord que això no es toca. Hòstia, i ningú diu res d'això. Aquí també hi havia requeters. Aquí també hi havia requeters i no van treure profit. Claro, no van treure profit, ja sé que hi havia requeters i carlistes. Però aquests van entrar en el joc però no van dir-li, senyor Franco, quan acabi la guerra si guanyem, el fuero que se quede aquí. Les diputacions a recaudar. Perquè quan allà va governar el PP amb el PSC d'allà, Partido Socialista d'allà d'Euskadi, clar, si allà la pasta la recullen les diputacions, i les diputacions no manaven, els era igual. Clar, que manin. Et volia fer una última pregunta i donarem la paraula a la gent. Que m'enrotllo més que un loco. Doncs precisament et volia preguntar això, és a dir, donar la volta una mica al que deies també, perquè la cultura catalana també és una mica víctima d'aquesta congelació que tu critiques sovint, d'aquest encursetament en una sèrie de referents, malgrat ella mateixa, en el sentit que els estopes han sortit de TV3, els han entrevistat, se'n parla, hi ha gent que diu això que tu dius, però hi ha gent que no ho diu, hi ha gent que accepta que és una cultura catalana, però en canvi, tu creus que la cultura catalana s'ha sabut o s'ha pogut, diguéssim,
prendre, per dir-ho d'alguna manera, o fer arribar o divulgar prou a tothom, al país? Jo crec que no. Creus que... Jo crec que no. Què és el que s'hauria de fer, diguéssim, perquè la gent disfrutés també d'aquests referents culturals? És que jo crec que ja hem arribat que formen tard. part de la catalanitat i que són diversos, perquè hi haurà algú que li agradarà la sardana o hi haurà un altre que li agradarà la jota, Clar, o el cant improvisat, o altres... Marta, però jo crec que ja hem arribat tard, perquè... Ja hem arribat tard. Jo crec que hem arribat tard perquè ara, en tot el follon aquest que significa la globalització i tot això, vull dir, abans, és a dir, als teus fills els pot agradar molt més un grup de rock americà, un grup de rock americà... No, les meves filles celebren Halloween i Clar, tot això. clar, és que tot això ja arribem tard. Clar, és que no, o sigui, la cosa va tan de pressa i tot aquest sistema que està muntat, abans també anava, però abans era més lent tot això. Doncs és com molt difícil, com dir, però, per exemple, però el que he dit abans al principi, encara que soni una mica demagògic, no? Aprofitant que estàs tu aquí representant l'Ajuntament, lo del carnaval no té nom. El carnaval, no, clar, no, lo del carnaval no s'ha de fer, o sigui, i si s'ha de fer l'Ajuntament no intervingui. I si l'Ajuntament intervé, ha de procurar que la música que s'exhibeix en el carnaval tingui un sentit comú i que tingui un soniquet que identifiqui el carnaval de Barcelona com quelcom important. No és res d'important aquest carnaval. Es feia una altra activitat que era el Dia de la Música, perquè s'ho va inventar el 21 de juny el senyor Jacques Lannes a França. Aquí ens agrada molt tot el que es fa a França, que és un país jacobí, centralista, és igual, però ens agrada molt ser francesos. Ser mediterranis no, perquè això és una cosa de gitanos i de moros. Però francesos sí. Jacques Lannes inventa aquesta cosa, però clar, el Ministeri de Cultura que dirigia ell injecta una quantitat de pasta perquè el dia 21 de juny hi hagi música a tots els carrers, places, etc., de tota França, que és acollonant, clar, perquè tenen una potència econòmica enorme. Aquí s'agafa i fem la festa de la música, sense cap pressupost, l'Ajuntament fa la comunicació, fa no sé què, la gent el veu ja com els músicos de calle, com els músicos callejeros, i quan proposava, hòstia, que siguin els músicos callejeros, que aquell dia l'Ajuntament els pagui un catxet i toquin, per què implicar el sector professional? Va ser un fracàs? No arraiga, no arraiga. I quan tu dius, copiem coses, o sigui, intentem refer ponts de què és aquesta mena de cultura de la barreja, perquè és una mixtura, i si aquesta mixtura existeix, doncs anem a que aflorin aquests poetes, anem a que aflorin aquests literats, anem a que aflorin aquests autors teatrals, anem a que aflorin, doncs... Però si tu programes, si tu estàs programant a tot arreu, amb diner públic, els mateixos autors de teatre que es fa a tota Europa, doncs jo, segons que, per exemple, o per escoltar música clàssica, que m'he referit abans, i amb el cap de setmana, que te'n vas amb la família a Viena i te surt quasi més barat que anar a l'auditori. Que anar al Liceu, no, clar. Hi ha uns viatges collonuts i escoltes la millor orquestra clàssica del món. Clar, la qüestió és tota la part pública que s'inverteix en aquest tipus d'accions i demés. Però què passa amb la vida quotidiana de les persones, en els barris? Tu has parlat de diverses, no 1000 maneres de ser català, però de diverses maneres. No, clar, tu has fet el teu camí, tu has fet una manera pròpia de ser català, i una cosa és que el poble pugui conèixer totes les formes culturals pròpies, vingudes de fora, barrejades i demés, però en la vida quotidiana, de la relació entre les persones, avui com la gent construeix la seva manera de ser catalana i que li sigui reconeguda, si és que cal. Jo tinc un model que és l'Ateneu Popular Nou Barris. Si coneixeu el que és el projecte de l'Ateneu Popular Nou Barris, aneu i veureu que és molt diferent als centres cívics. Quins serien els trets d'aquest? Doncs això, primer, allà tenen cabuda, o sigui, primer, és un espai, bueno, primer, va néixer d'una lluita veïnal, vam enderrocar la planta asfàltica, no milers de veïns de Nou Barri, això és la mitificació aquesta també de la lluita, no, eren 26. Jo tinc la foto i estem allà als 26, que ja tots estem al voltant dels 60 anys, vull dir, eren 26. Però això va ser el 15 de gener del 77. El 3 i 4 de juny vam organitzar les 30 hores de música popular. Allà va participar tot Déu, totes les entitats que hi havia al barri, de Llauc d'en Clavé, la penya flamenca Enrique Morente, de la qual jo hi era, el Centre Soler Roquetes, tothom. I per allà sí que van passar 30.000 persones. I després es va reivindicar, vam enderrocar la planta asfàltica, primer, perquè tirava molt de fum, i això no podia ser, era la que havia de procurar asfalt per al que és la cinturó, que la cinturó de ronda, que diuen ronda de dalt i ronda de dalt, allà estava, la van col·locar allà, no la van col·locar
a la part aquesta també que roza altres barris, no? Les van col·locar allà, entre Verdún, Roquetes i Trinitat Nova. La vam enderrocar i vam fer una lluita per, fora de la planta asfàltica, volem un Ateneu. Pensàvem en els Ateneus llibertaris d'abans de la guerra, com la Cases del Poble, que eren de la UGT, també la CNT, tenia el seu model de més tipus pedagogia Ferrer i Guàrdia, aquesta cosa llibertària que també s'ha oblidat molt, sembla que sigui una cosa d'estrangers i una cosa de murcianos i andalusos. A Catalunya l'anarquisme va tenir molta influència en el moviment llibertari, amb molts errors com tot, i amb una guerra civil fotuda, etc. No en parlem d'això, però també nosaltres hem tingut molt a veure amb això. L'Alternativa Popular Nou Barris neix de la necessitat de molta gent de tenir un joc autogestionat. És espai municipal, però la gestió és de totes les associacions que hi ha a Nou Barris, de moltes. El bidó de Nou Barris aplega sopes del món, aplega una quantitat, està la qüestió del circ, hi ha un moment, tu vas allà, quan fan activitat hi ha molta gent, de tot arreu, hi ha molta gent. Per què? Perquè el restaurant que tenen o el bar és barat, perquè hi ha gent simpàtica, enrotllada, i perquè fan activitat bona, han creat una escola de puta mare, i han creat un model d'autogestió molt interessant. Tu vas, no dic tots, però vas a alguns centres cívics i vas allà i em sembla l'Inserso, jo. Amb tot el respecte, vull dir, cuidado, no hi ha vida, no hi ha vida. Hi ha un director que cobra, hi ha el senyor que mana, que és el que té les claus, que si no abre la puerta ja no hi ha activitat, i què passa? Hi ha un senyor que s'encarrega dels enxufes, i dius, però hòstia, ja tu vas a la teva Popular Nou Barris, aneu i visiteu-lo. Veureu que hi ha un model diferent, perquè va néixer. Per què el CAT, el Centre Artesà Tradicionarius, que també és un centre cívic, també funciona? Perquè ja era el Centre Artesà Tradicionarius abans de l'invent dels centres cívics. I per què funciona la Sedeta? Perquè ja ho era abans. Per tant, per què es munten centres cívics per tot arreu si la gent no ho ha demanat per la base? Perquè l'Ayuntamiento necesitaba socializarlo todo para que todo el mundo tenga acceso a todo. Y la gente lo que hace es ver la tele, sobre todo Telecinco y Antena 3. Nosaltres muntem els centres cívics i llavors oferim cursos gratuïts de fer macramé i de fer guitarra flamenca. Llavors fem la competència a les escoles de música. És collonut, m'entens o no? Clar, és que no pot ser. Tot això de l'acceso a la cultura de tot el món, sí, està molt bé, però no hem sabut crear les bases com perquè el que s'ha fet des de les instàncies públiques en aquest tipus de barris funcioni. Les fàbriques de creació. Tu estàs a l'Ajuntament, deus saber. Fabricots. Nosaltres tenim el Camp Fabra, que estem a prop, anem allà. D'acord? Allà hem d'omplir-ho per crear. Doncs creem. Però clar, els músics per crear el fabricot necessitem amplificadors, bateries, no n'hi ha. Els has de baixar de Can Fabra cada setmana, amb una furgoneta, jugar una furgoneta, baixar-la. O sigui, has de dotar d'infraestructura. I si no, no montis fàbriques de creació. El que crea ja crea en su casa, tu. Jo no veig cap escritor que quedi en un alta per escriure, ni un pintor, ni no sé què, no. Però això es va muntar una història, fàbriques de creació. Tenemos por metro cuadrado más creadores que todo el mundo. Mentira. Mentira, y nos lo creemos. Barcelona es una ciudad muy creativa. ¿Dónde? ¿Dónde? Que me digan ejemplos. ¿Dónde está? ¿Dónde está hoy un líder musical, un líder literario, un líder? ¿Dónde está? ¿Dónde hay? Se han muerto Tapis, ¿quién hay? ¿Dónde está? No seamos tan cofois, coño. Y hay cosas que son muy buenas, son de puta madre, pero bueno, somos los mejores en hacer de la Sagrada Familia el templo más maravilloso del mundo, que no acabará nunca. Que es un gran negocio, claro. Clar, ja les fan precisament s'autogestiona. Sí, aquests menys mal, però vull dir, clar, però quins referents tenim? O sigui, per exemple, amb el món del llibre, amb el llibre no hi ha un cànon, no hi ha un rang. O sigui, no sé si m'explico. O sigui, quan hi ha debats a les televisions i tal, no es parla d'un Julià de Lloda, per exemple, no es parla d'una sèrie de poetes que existeixen en aquest país, es parla més o menys d'aquests que venen més llibres. M'entens? I per això la Cristo aquest de los mediàtics, tot això fora mediàtics, qui ha vingut més discos? Més d'això? Els que són famosos, claríssim. Clar, perquè no podem estar... Aquesta... Clar, no? O sigui, jo crec que des de la política pública, les polítiques públiques han d'apoyar tot allò que no aflora, de forma que el mercat no aflora. Hi ha molta cosa subterrània a la ciutat, en els barris, als jocs, hi ha gent que es mou, amb molts nivells. Amb uns nivells que s'autogestionen ells sols i que no estan molt lluny d'omplir una fulla i uns papers i justificar una subvenció. No volen, estan farts de tot això. I es busquen la vida a la seva manera. I aquesta cultura, doncs no s'hauria d'intervenir, s'hauria d'apoyar, però apoyar de veritat, com es fa per exemple a Alemanya.
M'entens? Que ja sí que n'hi ha fàbriques de creació, on la gent s'ajunta. Per què? Perquè ha hagut una inversió i hi ha hagut infraestructures. Clar, i perquè després de la Segona Guerra Mundial, i abans de la Segona Guerra Mundial, ja era una potència. I ens anem a fixar, per exemple, en música, per exemple, ens fixem en el modelo finlandés de enseñanza. ¿Y por qué no nos fijamos en el modelo venezolano, que ha dado muchos más resultados? El maestro Abreu y el maestro Budamel. ¿Per què? Ens fixem en en Finlàndia, que a les 2 del migdia no hi ha llum. No, clar, això afecta molt. Si tu surts del cobre, primer que a Finlàndia la gent surt del cobre a la 1 o a les 12:30. Llavors, clar, si la majoria de temps no hi ha llum, estàs a casa i estàs estudiant el violí, clar, és normal. Però aquí tens altres incentius. Fixem no vol dir que apliquem. Sí, s'està intentant aplicar. Si això hem parlat abans. Hem parlat abans de Vicu de Gaudí. Però aquí hi ha un personatge... Però si deixem que la gent... Jo parlo... Ja, de tant parlar surt, ja. No, possiblement és perquè no he tingut... Soc tímid i no he volgut treure'm la xaqueta, perquè com que amb la xaqueta em dissimulo una mica la panxa, i encara que té 60 anys, encara un, doncs... Una mica coquet. Sí, intenta seduir. En realitat un parla per seduir, però no desobeeixo a ningú. Entens?